La revolució de les infraestructures fa temps que està en marxa. Les infraestructures s'estan fent, es continuaran fent i s'acabaran totes elles. Perquè són necessàries, com s'ha fet el túnel de Bracons, o l'alta velocitat, o la nova terminal de l'aeroport, o com s'està fent la línia 9. Aquest és, sense cap mena de dubte, un dels aspectes que més clarament defineixen el projecte polític que represento i el govern que presideixo. Jo em sento molt orgullós de poder dir que Catalunya ha pogut absorbir sense grans entrebancs de cohesió social un augment de població de prop d'un milió i mig de persones. Sí, no, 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 no,